Daniel, tu ets més de cava o de xampany? Jo soc de gin tònics. Home, no em comparis el gin tònic amb el cava, que el cava és una beguda nostrada, de la terra, elegant. El gin tònic també és molt elegant. Home, elegant, no sé, mira, l'altre dia me'n van posar un i hi havia pebre, cogombra, paella mixta, calipó de maduixa, això és elegant. Però, Llucià, és així com es prepara. Preparar un gin tònic és tot un art. No, el que és un art és que et cobrin 30 euros sense que els hi caigui la cara de vergonya. Home. A veure, Llucià, no t'ofenguis, eh? Ui. Però el cava no és una mica com de gent gran? Perdó. Ja la tens. Això és una falta de respecte. Ves tirant cap a la penya, que avui, amb una mica de sort, ens convidaran a cava, que això estarà bé. I, a més, a veure si al final de la jornada t'he pogut convèncer i deixes de beure i de consumir aquestes begudes de hipsters i gafapastes. I et passes al cava, i així et fas una mica gran. Va, ves tirant. Avui som a Barcelona, concretament a l'Eixample Dret de Barcelona. I és que al Quina Penya portem 4 temporades voltant per tot Catalunya. Per tant, no passa res si de tant en tant fem parada i font de la ciutat. I és que el Barça i l'Eixample tenen molts paral·lelismes. Fixeu-vos-hi. Mentre a Barcelona s'enderrocaven les muralles medievals i s'unien tots els pobles de la metròpoli, Joan Gamper construïa un equip que acabaria sent admirat per tots. I, per cert, Joan Gamper el construïa rapidet, No com aquests d'aquí darrere. Calents que són, tu. Som aquí per conèixer la penya barcelonista de col·leccionistes de plaques de cava. Atenció, una de les penyes barcelonistes més grans del món. I és curiós perquè hi ha qui col·lecciona segells, hi ha qui col·lecciona monedes, hi ha qui col·lecciona nòvies, com Julio Iglesias, molt gran, molt gran. I hi ha qui col·lecciona plaques de cava, ells són més humils. Però la gran pregunta del milió, per tenir totes aquestes plaques de cava, abans s'han fotut totes les ampolles de cava? Perquè si és així, barret, Estan de celebració permanent, aquests. And we danced, and we cried, and we laughed, and had a really... La penya va ser fundada l'any 2007, un molt bon any pel Barça, Bé, concretament va ser durant la final de la Champions de París, Belletti, que no saps ni com la vas fer entrar, Quina sort vam tenir. Doncs va ser en aquell moment quan el president, envoltat de cava, de molt cava, i els seus amics van decidir fundar aquesta gran penya. El que m'estranya és que no tinguin de padrí a Ronaldinho, perquè ja sabem que Ronaldinho, escolta'm, és un gran aficionat al cava. El cava, els mojitos, els gin tònics, a la samba, a la capoeira... Jo el proposo, Ronaldinho, de padrí, perquè, noi, de festa molta, però com jugava a futbol el paio, Aquesta penya fa de tot. Volten per Catalunya fent intercanvis de plaques de cava, mostres de col·leccions de plaques de cava, sopars de Nadal on, evidentment, beuen cava, i també 2 dies al mes els membres d'aquesta penya queden per intercanviar plaques de cava. Ah, i per cert, de tant en tant també queden per veure els partits del Barça. De tant en tant. Àngel, gràcies per atendre'ns. No, de res, a vosaltres. Escolta'm, aquesta penya, vosaltres, que sigui la penya col·leccionistes de plaques de cava, sou una penya animada, i té alguna cosa a veure, el cava? Ui, si té que veure, i tant. Sí, no va lligat, això, Nosaltres fa 20 anys, aquest és el 20 aniversari, vam fundar l'Associació de Col·leccionistes de Plaques de Cava. Sí. Que sortiu de l'associació, de la CPC. Sí, la CPC és l'associació, i llavors fa 20 anys la vam formar, som 1.000 socis aproximadament. És la més gran, potser? O de les més grans? No sé si és la més gran, però és de les més grans. Llavors, tots els socis de la CPC, per ser socis de la CPC, la majoria són aficionats al futbol, doncs, l'any 2006 o 2007 vam fundar la penya barcelonista de col·leccionistes de plaques de cava. Aquesta penya, tot per ser dret de ser soci de l'associació, ja ets soci de la penya, també. I llavors, tenim aquest local amb la televisió i ens dediquem a les dues coses, al Barça i al col·leccionisme de les plaques de cava. Quins requisits es necessiten per ser soci d'aquí?
No. T'ha d'agradar el cava. T'ha d'agradar el col·leccionisme, t'ha d'agradar el Barça, t'ha d'agradar el col·leccionisme de les plaques de cava. Però has de ser col·leccionista per ser soci? No, tu pots ser soci qualsevol. Ja tenim gent que és aficionada al futbol, que no és col·leccionista i és sòcia també. Però la majoria són col·leccionistes, un 90%. Però sí que és veritat que tenim unes 100 persones que són aficionades al futbol, que al Barça, que volen ser socis del nostre penya, que van a veure els partits aquí, però que a la vegada no col·leccionen plaques de cava. De moment, esperem que en un determinat ho facin. Quines activitats fa la penya? Perquè suposo que una de les trobades estrella, l'activitat estrella és la trobada que feu, oi? A un lloc diferent de Catalunya. Nosaltres fem bàsicament 3 o 4 trobades a l'any que són emblemàtiques. Sí. El primer trimestre de l'any fem una trobada de comarques, que diem, que la fem en una comarca diferent de Catalunya cada vegada. Molt bé. I llavors les fem normalment en una cava, si podem, perquè no totes les comarques tenen caves. No, clar. Quan va una Manlleu, per exemple, no, eh? Bueno, llavors, clar, llavors ho hem de buscar, si no, ens fem en un restaurant i comprem el cava de la cava que estigui més a més a prop. De la zona. Llavors allà fem una trobada i fem la trobada de comarques, que se'n diu. I cada any variem aquesta comarca. Clar, que arriba un moment que amb les 20 que hem fet, les comarques ja les heu... no les hem acabat, però són complicades, cada vegada més lluny. Llavors, desplaçar la gent més lluny és complicat en autocars i tot això. Després fem una altra, que aquest any a l'Arc de Triomf, que és la mostra de l'Incavi, fa 2 anys que es fa allà, llavors muntem una trobada el diumenge, coincidint amb l'Incavi. Aquesta fira, sí. Fem una altra, que és la mostra. La mostra la fem al mes d'octubre, coincidint amb el Cavatàs, que són les fires de Sant Sadurní, la fem amb unes caves diferents també cada vegada. I cada X anys, coincidint normalment cada 5 anys o així, fem el que se'n diu la Plec. La Plec és una altra trobada que fem extra, diguem, fora de les programades, que aquest any, al mes de juny, la vam fer al Camp del Barça. Què dius? I, bueno, va ser un èxit, va vindre moltíssima gent, i nosaltres, llavors, en totes aquestes trobades posem a la venda una ampolla d'unes caves en concret, i aquí al Camp del Barça vam vendre 800 ampolles, o sigui, va ser un èxit. Déu-n'hi-do. Després d'una victòria del Barça, suposo que ho celebreu amb cava, com és habitual. Ara menys que abans, però bueno. No em siguis negatiu, ja tu, eh? Jo vull saber qui es queda les plaques. Ah, clar, és veritat. No, mira, jo t'explicaré. Nosaltres tenim aquí un servei de bar, com heu vist, i és molt senzill. El que vol una copa de cava, té la copa de cava, la paga i s'ha acabat. I el que compra l'ampolla... Es queda la placa. Fins senzill com això. O sigui, llavors, tu pots agafar entre 3 o 4 i comprar una ampolla. Llavors, cada vegada... la repartiu. Sí, però escolta'm... Perquè segur que s'havien trobat amb aquest problema. Segur, segur. Sí, era el problema. La gent vol una... Quan t'obres l'ampolla i vols una copa, te diu, dona'm la placa. No, la placa te la dones si et quedes l'ampolla. Si vols una copa, doncs pagues la copa i ja està. Tan senzill com això. I la gent ja ho té assumit. Per cert, què és això que tens... Això és un pin que hem fet de la penya. Ah, és el pin amb placa de cava. Amb placa de cava. És que tenen tot tematitzat. Tot placa de cava. Tenim l'escut. L'escut, en vez d'una pilota, és una placa de cava amb un tap de suro. I llavors l'escut del Barça, però canviant... El tap de suro no el veus? És aquí, veus? Això marron és el tap de suro. Ah, val, sí. És el tap de suro. Això seria això d'aquí, veus, per exemple? Ah, val, ara sí. El marron, eh? I la placa de cava dins del tap de suro. Però sí, això que tenim aquí, què és aquesta? Aquí tenim dos bandejes. Una és, això se'n diu encunys, o sigui, el tap de suro, que és això d'aquí, el tap de cava normal i corrent, normalment tots porten el nom de la marca del cava que s'embotella. Llavors, això és un encuny. Això vol dir que abans d'embotellar, això servia per gravar amb el tap de suro el nom de la marca. Això és una casa de taps que va plegar de Sant Feliu de Guíxols, i aquí tenim els encunys originals. Vol dir que això ha fet servei la tira d'anys a moltes ampolles. Aquí tenim, per exemple, Codorniu, tenim Cadars i Noviola, tenim Gramona, tenim una sèrie d'aquestes, que aquesta casa, no és que Gramona, Codorniu, tot això només ho fes amb aquesta fàbrica, segurament té moltes fàbriques, però cada un tenia el seu encuny. I això també ho col·lecciones, tu? Bueno, vaig tenir l'oportunitat de poder-ho adquirir d'una fàbrica que va plegar, i em vaig adquirir, tinc uns 8 o 10 safates com aquestes, que són tots els encunys que es feien allà en aquells moments. I escolta, Preci, el tema xarxes socials i merchandising... Com ho tenim, això? Nosaltres... Merchandising veig que ja tens el PIN. Sí. Nosaltres tenim una web, també. Sí. Tenim una web, que és la web de CPC, que tenim 2 apartats, el que és Penya Barça i plaques de cava. Llavors tu accedeixes a la web i tens dos links, no? Pots entrar a el que és les plaques o el que és el Barça. Allà posem anuncis
de totes les trobades, de tots els esdeveniments del Barça. Sí, però perdona, em sembla que és molt al boca a boca també això, vostre de... Realment, les trobades que fem nosaltres, per sort, com és l'associació més important de col·leccionistes de plaques de cava, i jo crec que una de les penyes més importants en volum de gent, ve moltíssima gent, Jo no sé com... Esperem que vinguin gent avui. Esperem, no ho sé què passarà. Àngel, no fotis, avui. Home, seria la primera vegada que no vingués gent, seria una decepció, però bueno... No serà el cas avui. Esperem que no. Que et volia preguntar, teniu temps de veure els partits del Barça amb tanta trobada o no? Sí, perquè les trobades són al dematí i els partits del Barça són a la tarda. Perfecte, ho organitzes bé. Una altra cosa seria que el partit del Barça jugués a les 12 del migdia un diumenge. Llavors què passaria? Exacte. Bueno... Tiraria més la placa de cava que el Barça? Home, depèn del partit que fos. Si fos un Barça-Madrid, segur que tiraria... Aquí no hi ha color. Però és a dir, no barregem les coses, Si es ve a veure el partit, aquell dia no s'intercanvien plaques. Bueno, aquell dia, si és un partit important, potser fem unes plaquetes commemoratives per al partit. N'has fet per avui? Per avui n'he fet dues, sí. Molt bé. N'he fet dues. Hòstia, el presi, que detallista. Doncs veiem que ets un bon president, però ara ens ho demostraràs una vegada més amb el cosí o no et cosí. Són 3 preguntes que et farà el meu cosinet. Si necessites ajut, bé, ja saps, em tens aquí, Àngel. Esperem que no. Vinga, va, primera pregunta, Nil. Comencem. En quin minut exacte Koeman va marcar a Wembley el gol que va donar la primera Champions al Barça? L'has de saber aquesta, que abans n'hem parlat. Opció A, minut 15. No. Opció B, minut 111. Opció C, minut 115. Hòstia, entre el 111 i el 115 estem segurs, aquí. Aquí segur, perquè ens van fer patir, Segona part de la pròrroga. Recordes què vas fer, per cert, en aquell moment o no? Sí, em vaig pujar de genolls. De genolls a terra. A terra. Que si diguessis de posar ara, no et quedaries clavat. No sé, quedaria clavat, ja tenia uns quants anys menys. Sí. Jo diria que el 111, no? 111, has dit? 111. 111 és aquesta? 111. És aquesta, president. Sí, senyor. Bona, em portes una. Bé. Continuem. L'any 2009 el Barça va completar el triplet guanyant al final de la Champions a Roma. Abans del Barça, quin va ser l'últim equip en aconseguir un triplet? O sigui, Lliga, Copa i Champions. Opció A, el PSV Eindhoven. Opció B, el Club Esportiu Mataró. Opció C, el Manchester United. Jo diria el Manchester, no? Tot i que l'Eindhoven també... Sí? PSV un triplet, el veus? PSV un triplet? No el veig, el triplet. Manchester United? Em veig més que el Mataró. El veus més que el Mataró, Amb tots els respectes a la gent de Mataró, Però és aquesta, sí senyor, és el Manchester United, facileta aquesta, Va, i la tercera? L'última. El Dream Team de Johan Cruyff va guanyar 4 lligues consecutives i una Copa d'Europa. Però quantes Copes del Rei va guanyar? Opció A, 1. Opció B, 2. Opció C, 8. Copes del Rei, el Dream Team. Jo diria, és entre una i dues, no? Però jo diria que va ser una, no? Jo diria que va ser aquella de... Aquella que et vas ajonellar a terra, també? No. Jo diria que una. Una? Sí. No l'he ajudat, No l'has ajudat. És una? És l'opció A? És una. Sí, senyor, president. Ets molt bon president. A banda de ser un top màster amb el tema de les plaques, veig que tens una culturilla del Barça, Portem molts anys, mamant Barça. Home, molts, des que era petit. I que duri, i que duri. Gràcies per atendre'ns. I ara només falta una cosa. Esperem que vingui gent, també, perquè... Bueno, això és una sorpresa, ho veurem. Sí, el Nil i jo assistim per primera vegada, ens desvirguem, si aquesta és la paraula, en una trobada i en un intercanvi de plaques de cava. I tant, que sou benvinguts. Perfecte. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.